Bon dia a tots i totes. Tal dia com avui, 19 de juliol del 36, i tal dia com avui fa 80 anys que s'haurien d'haver iniciat les Olimpiades Populars a la ciutat de Barcelona. Aquest esdeveniment d'autoorganització popular del moviment obrer es va veure avortada per l'aixecament feixista del 18 de juliol que va fer efectiu a l'exèrcit de la mà de la burgesia i l'Església aquí a l'estat espanyol i aquí a Catalunya. Des de la CUP Capgirem Barcelona creiem que fites com aquestes formen part de la història de la classe treballadora catalana. Aquest fet, les Olimpiades Populars, les Olimpiades de la classe treballadora, són part de la memòria que han de ser conservades i referenciades cada cop que s'escaigui. En aquest context també no entenem la repercussió que ha tingut per part de l'Ajuntament aquest esdeveniment en aquesta data i que ho ha resclòs única i exclusivament a la via institucional, deixant de banda dues entitats tan importants com el CATSI i l'Ateneu Enciclopèdic, cedint en aquest sentit la referencialitat a Comissions Obreres UGT i a la Fundació Antoni Samaranch, conegut falangista de l'època postguerra de Barcelona. No entenem tampoc que no s'hagi aprofitat la composició de l'actual Ajuntament de Barcelona per crear una comissió i, a part de commemorar aquest dia, fer que tot això tingués la rellevància i a partir d'aquesta comissió crear esdeveniments i actes per tal que aquest fet i aquesta memòria del moviment obrer de Catalunya tingués molt més ressò. Tenim dubtes, doncs, i els hi faran arribar al govern sobre altres qüestions com pot ser el cost que ha tingut aquests actes institucionals per commemorar i el fet que aquestes dues entitats hagin quedat al marge. Com a mostra de tot el que diem, tenim aquí darrere la Marina Ginestà, representada, que era miliciana antifeixista i que precisament va arribar a Barcelona per tal de fer de traductora de francès en aquestes Olimpiades populars de la ciutat de Barcelona. I també que va ser immortalitzada pel fotògraf Hans Gutmann, conegut antifeixista i que va donar cobertura després a tot l'alçament feixista del 18 de juliol aquí a Barcelona. Nosaltres tenim aquí a dues d'aquestes institucions, a l'Ateneu Enciclopèdic i al CATSI, i ara ens parlaran de tot això. Per tant, li cedim la paraula a Josep Maria Andreu i a Manel Aissa perquè ens ho expliquin. Bé, a mi m'agradaria parlar una mica de la vessant històrica, el per què Barcelona va ser proposada com a seu d'aquestes possibles Olimpiades a la ciutat de Barcelona en 1936. Si ens atenem als fets i una mica la vessant històrica d'aquest procés, ens trobarem que la Barcelona de 1929, aquella Exposició Universal de Barcelona, dona les condicions a aquella Barcelona que havia entrat en una socioeconòmica, puguem dir, economia a nivell europeu en aquell moment, en aquell esdeveniment important de la ciutat, va propiciar que es donessin les condicions perquè a la muntanya de Montjuïc tinguessin els escenaris possibles d'una Olimpiada de caire de la nova era moderna. En aquell moment era la 11a Olimpiada de l'era moderna. Aquesta Olimpiada va tindre una primera reunió pocs dies abans del 14 d'abril. El Comitè Olímpic es va reunir a Barcelona i tot i que no van acabar de decidir quina seria la nova seu de l'Olimpiada del 36, sí que van veure la possibilitat que Barcelona donava aquelles condicions perquè fos Barcelona aquella ciutat. Ara bé, els aconteixements del 14 d'abril de 1931 no van saber ser llegits per la burgesia catalana ni per l'oligarquia de l'estat espanyol i immediatament darrere d'Alfons XIII que va fotre el camp del país, van fotre al camp una sèrie, numerosa, la burgesia, molta burgesia del país va fotre el camp, no solament va fotre el camp ella, sinó que van fotre, econòmicament van desaparèixer molts calés de la ciutat, del país. Això va propiciar
en principi, una falta de lectura de lo que representava aquella república en aquell moment, que era ni més ni menys que era una república que no tenia cap afany de canviar cap tipus d'història, cap tipus de llei, que continuaria reprimint els obrers com ho va continuar fent en la vaga de lloguers, per exemple, és un bon exemple, i com aquella república que mateix un periodista de l'època, com Francisco Madrid, els intentava informar a la burgesia del moment, dient-los que la república era un esdeveniment que havia arribat per ser una festa de 2 dies i després tot continuaria igual, com així va ser. Però, per exemple, en aquell moment el Comitè Olímpic espanyol estava comandat per la família Güell i aquests van fotre el camp immediatament darrere del fons 13. No solament ells, sinó els calés que portaven ells darrere, no? que eren quantiosos i molts. No? Aquest Comitè Olímpic es va tornar a reunir ja en una segona reunió, ja no es van reunir a Barcelona, sinó que va ser a Los Angeles, i allí és on es va decidir que fos Berlín. Berlín en aquell moment era una ciutat que encara no havia arribat al nazisme, era el 1932, tot just era el començament del 32, i encara el nazisme encara no estava en el seu apogeu, diguem, en aquell moment. Bé, l'arribada, el compromís de l'Olimpiada Popular arranca de l'Ateneu Enciclopèdic a finals del 34-35, el 35 principalment, quan una sèrie de gent de l'Ateneu Enciclopèdic Popular de Barcelona, com és Francesc Parramon, al qual vaig arribar a conèixer, presenta a l'assemblea de l'Ateneu, primer a la secció d'esports i a la secció d'excursions, li presenta el projecte de tirar endavant la idea de fer una Olimpiada Popular, i aquesta immediatament és acceptada per l'Ateneu Enciclopèdic. No oblidem que en aquell moment tenia 20.000 socis l'Ateneu Enciclopèdic, poca broma, i seran ells els impulsors d'aquesta Olimpiada Popular, que naturalment per l'espai que ocupaven, aleshores una associació germana com serà el CATSI serà la que recull l'antorxa d'aquesta idea i serà la que portarà endavant tot el projecte de l'Olimpiada Popular. Recordem també que 2 persones de l'Ateneu Enciclopèdic, com seran el Francesc Parramon i Gumersindo Brunet, seran 2 membres d'aquest comitè, que es crea un comitè català pro esport, que després continuarà a l'exili, o sigui que no es quedarà en tota aquesta història, sinó que continuarà més enllà, als anys 40, 50, va retornar al 75 aquí. Bé, aquesta és la història de com arranca el Comitè Olímpic l'Olimpiada Popular a Barcelona. Cal destacar, jo voldria acabar de destacar en aquest context, hi ha altres històries, però caldria destacar a gent, per exemple, la gent que va vindre a Barcelona en el compromís social que això representava, en la idea d'unes Olimpiades Populars, com era en aquell moment, era de fair play, sense lluita de nacions, sinó de persones, de fair play completament i d'entitats associatives, però en cap moment com a nacionalitats, en cap moment. I voldria destacar la nedadora Clara Tallman, que la Clara Tallman és una de les dones que va vindre aquí a Barcelona perquè ella tenia que participar com a nedadora i com a representant d'Alemanya, en aquest cas, o del seu equip de natació, i es va trobar que el dia següent va tindre que formar i començar a formar en el seu company les brigades internacionals del moment d'aquella història. Ella ja era una dona molt marcada, que ja no podia tornar a l'Alemanya nazi, que ja tenia membança. En definitiva, són les dues maneres d'entendre el món d'aquella Europa que no sé si s'estan tornant a reproduir. En fi, n'hi ha més. Ho deixaria aquí per la meva part. Tinc més coses apuntades, però després, sí, el que volia és, us donaré un enciclopèdic de l'Ateneu Enciclopèdic, en el qual hi ha un article, ja fa dies que va sortir, en el qual hi ha un article d'una italiana, d'una companya italiana, Valeria Giacomoni, que crec que complementa molt
Bueno, el que acabo de dir jo. I, bueno, li passo la paraula. Bueno, sí. Bon dia. No deixa de ser curiós que un acte d'aquestes característiques en el 80è aniversari, la importància que té per tots nosaltres, i amb un ajuntament que fins ara se suposa que és progressista i sensible als temes històrics, en un tema tan important com aquest i cabdal de fer un recull històric i homenatjar i commemorar el que va fer un esdeveniment d'aquestes característiques, pensem en la importància que té. Són les primeres Olimpiades que es fan a Barcelona de caire popular i de caire humanístic. No deixa de ser curiós que fins i tot en tot l'entramat que ha fet l'Ajuntament, en tota la tasca que s'ha fet amb les diferents entitats que han participat en aquesta feina, en cap moment s'hi hagi comptat amb dues entitats organitzadores d'aquell esdeveniment, com pot ser l'Ateneu Enciclopèdic i el mateix CATSI. Aquí al darrere nostre està l'edifici del CATSI, que aquí estava el comitè organitzador de les Olimpiades Populars i a més també estava el servei mèdic, on podien vindre els atletes a rebre assistència mèdica. Aquest edifici no només és un edifici emblemàtic per la ciutat per moltíssims esdeveniments, com els fets del 34 o tots els esdeveniments seguits que han vingut i que han reproduït fins ara, sinó que jo crec que entitats que encara estan vives, malgrat algú li pesi, que encara són vius i que són representatives dins de la societat catalana, no tingué el paper que se'ns pertoca. Sembla que reprodueix ser escenari del 36, de que es munta tota una activitat sense comptar amb anarquistes i sense comptar amb independentistes, i reproduïm vells escenaris en una Barcelona actual. Creiem que el que s'ha fet és només de cara a la galeria, només per cobrir cert espai de màrqueting. És increïble que es deixi participar en tot aquest esdeveniment i fins i tot es faci un recorregut per al Museu Olímpic que té el nefast nom del senyor Samaranch, un reconegut, conegut, i mai ha demanat perdó i mai s'ha tirat enrere del seu nazisme i del seu feixisme, que estiguin ells presents i que les dues entitats organitzadores d'aquest esdeveniment no hi són. No deixa de ser també curiós que nosaltres com a CATSI som l'entitat privada que més documentació tenia a Salamanca, documentació històrica que en aquest moment està a l'Arxiu Nacional de Catalunya i disposada i oberta a que tothom que la vulgui veure, la vulgui estudiar, la pugui fer, i no ha estat consultat cap document nostre per fer aquest esdeveniment. Bé, no podem sentir més que ràbia i pena i que tenim clar que en aquest Ajuntament està clar que el tema de fer justícia i el tema de l'oblit queden en un segon marge. Donem les gràcies als companys de la CUP, sensibles com sempre a aquest tipus de reclamacions, a aquest tipus de recuperar de veritat el que és la memòria popular, que la memòria popular està aquí, està al carrer, està al davant d'aquest edifici. Avui no veiem ningú al davant de l'edifici del comitè organitzador, no veiem ningú fent cap tipus d'acte, ni d'homenatge, ni res de res. No deixa de ser curiós que, com sempre, la CUP està allà on se'ls necessita. Només paraules d'agraïment i de preocupació per a l'escenari que se'ns obre de cara als pròxims homenatges o a la recuperació de la memòria, fins i tot aquelles entitats que encara avui en dia estem esperant restitució, justícia i que d'una vegada per totes l'oblit quedi una passa enrere per no tindre que repetir vells escenaris. Moltes gràcies als companys de la CUP i moltes gràcies per estar aquí. Molt bé, doncs amb això acabem la roda de premsa i recordar que la memòria antifeixista, la memòria de tots els lluitadors i lluitadores de l'Espanya d'abans de l'alçament del cop d'estat feixista és la memòria també d'anarquistes, de comunistes i de tots aquells que van sortir al carrer per defensar tota aquella revolució que s'estava portant a terme abans del 36. Gràcies.